Crec que Abiathar és un altre gran desconegut. El doctor Abiathar va ser el primer oftalmòleg del món a operar amb èxit unes cataractes. Crec que Abiathar havia nascut al Call de Lleida a principis de la centúria del 1400 i després d'una curta diàspora, causada per les polítiques antijueves promogudes pels comtes rei Trastàmara, es va establir de nou a la capital de la Terra Ferma i va convertir la seva consulta oftalmològica en la més prestigiosa de la corona catalano-aragonesa. Tant va ser així que l'any 1468 el comte rei Joan II, de la mateixa nissaga que havia promogut les polítiques antijueves, va sol·licitar els seus serveis. En aquell moment, Joan II ja feia 7 anys que era pràcticament cec. Segons les fonts documentals, el doctor Abiathar ja havia operat cataractes amb èxit. De fet, sembla ser que era l'únic al món que ho feia amb garanties d'èxit. Però la família reial li va exigir que abans d'intervenir el comte rei havia d'operar amb èxit dos pacients de la mateixa edat que Joan II. Salvat aquell primer escull, el doctor Abiathar, que creia en l'astrologia, agullà la catarata dreta de Joan II l'11 de setembre de 1468 perquè semblava que era la data més favorable. Tot seguit, Joan II insisteix que li operi l'altre ull, però el doctor Abiathar és reticent a fer-li. Argumentar que els astres no eren favorables, tot i que probablement també temia no tenir èxit. Finalment, el rei s'imposà al cirurgià i li va ordenar operar l'ull esquerre el 12 d'octubre. Aquelles dues intervencions es van resoldre amb èxit. Joan II va morir 11 anys més tard, el 1479, quan ja tenia 81 anys, i des de les operacions del doctor Abiathar no va tenir més problemes visuals.